Hola. Em dic Josep Grifoll i m'he trencat un peu. No tinc ben bé una explicació, però ho provaré. Perquè hi és. Feia dies que sortia amb la càmera a fer salts. I ho gravava. Havia de fer-ne molts i a diferents llocs. I també havia de caminar, gravar els equilibrismes, i enfilar-me per aquí, enfilar-me per allà, fotre'm d'hòsties... Bueno, no sé per què ho feia. El salt que em vaig trencar el peu no va ser l'últim perquè em patés la tíbia, sinó perquè ja els tenia tots gravats per muntar el vídeo. El vídeo que estàs veient. Curiosament era un vídeo que parlava de trencaments, de canvis, de fractures. Així que si m'ho mires del punt de vista del que jo, com un xulo, en dic la meva pel·lícula, m'ha anat de perles fotre'm en l'aire a la pota. Doncs jo he seguit gravant. No he fet salts, físicament parlant, però és com si l'atzar m'hagués facilitat, m'agrada mirar-m'ho irònicament, la part de pel·li que volia fer de veritat. Parlava de trencaments i m'hi faltava el trencament. M'importa que sàpiga això. M'importa que aquesta fractura no es confongui, salvant les distàncies, a la cucaratxa del Kafka com a tal, sinó com una metàfora del que ens passa a tots constantment. A vegades més salvatgement, a vegades més lleument, que tot se'ns trenca, tot canvia. Cuando teníamos todas las respuestas, nos cambiaron todas las preguntas, que diu el Benedetti. La vida, que és ben curiosa, que ens parla i no sabem escoltar-la. Mostrant-me, me n'adono que fa que la senti més, per això no puc guardar-me-la per mi. Necessito que sàpigues que quan tot se't gira, quan no pots més i et trenques, pots treure-ho. Ho has d'explicar, com sigui. L'altre ha de saber que tots som... És que tots som tan iguals que em sembla que gairebé tots som el mateix. El mateix ésser, que no para d'estampar-se sempre contra les mateixes coses. No t'ho callis. I un dia haurem après que entre tots la vida tenia sentit. Un sentit que fa tant que hem perdut que ja només el record del nostre inconscient. Despulla't, persona, sisplau. Ensenya'ns com rius i com plores. Com et tornes boja. Com et construeixes i autodestrueixes. No tinguis por. Tots formem part de la mateixa fractura. A tots ens donen les mateixes coses. Podríem abraçar-nos. Deixar d'amagar-nos els sentiments. Compartir el més profund que ens fa, que som. I no sé per què. És que no gosem ni pensar. Necessitem ser autèntics. Siguem el que siguem. Hem de ser això que som. Persones. No et diré si crec que aquest vídeo, la meva supergran peli, m'ha quedat bé o és la cosa més patètica del món. Primer perquè l'objectiu d'aquest experiment és molt més cosa de l'atzar que meu. Si t'aporta res que et pugui servir o fer pensar, si fa sentir alguna cosa, a part d'aquest terrible avorriment que estàs sentint, és gràcies a l'atzar, a tu, de fet. Si no t'aporta res més que ganes de dormir, jo en sóc el somnífer. Anava a dir el culpable, no, el somnífer. Tampoc pretenc donar res mastegat a ningú. Seria com voler trobar-li la personalitat, els mecanismes que fan que vegi la vida així o aixà. Res, que jo l'únic que he fet és trencar-me un os, com ha fet la majoria d'habitants d'aquest planeta. Però ja dic, la fractura de la que parlo no és la fractura de nos. És més greu el que se'ns està trencant. És molt més greu. Se'ns està trencant tot. La forma de comunicar-nos, la forma d'estimar-nos. Ja em sembla que ho dic, jo dic amb muletes, però no sabem on la veiem. Estem perduts, ens sentim terriblement sols, vells, estranys, diferents. Ens agafem a totes les mentides que trobem per tal de no mirar-nos al mirall. Potser sí que a vegades ens hauríem de mirar al melic, però no com un centre, sinó com una part que ens lliga a tots, generació rere generació. Aquest cordó umbilical que ens lliga a totes les persones, des de la primera fins a l'última, si és que l'última existeix. Som com un filament de nervis que s'extén una teranyina de vida. És preciós i no ho veiem. Ah, els xutes que em foto aquí a la panxa són de Parina. És que volia que sonés Trainspotting. Sí, la meva supergran pel·lícula. Es veu que això, bueno, t'has de punxar quan t'escaiolen. Si no, la pota podria podrir. Com ho feien a Altamira? Com ho faran demà?
Hi haurà demà? Sí, ja espero que sí. De fet, n'estic segur. Això només és una fractura que calia per parar-nos un moment a pensar què estem fent. Per això fa mal i dol. El peu és com un ocell a punt de sortir de l'ou ara. Però demà, un nen el veurà passar volant. Si puc triar, que sigui una oreneta. M'agraden. A més, les oronetes no toquen mai de peus a terra. Compte, compte amb la gent que toca de peus a terra. A tu? Què és allò que s'ha trencat per dins? Allò que t'ha fracturat? A tu? Què és allò que t'ha fet pensar que eres aquesta i no aquella, tan plena de vida? Te'n recordes? No callis, expressa't. Comparteix-te. Mostra la teva cicatriu al món. Fes-ne ús. Viu. No vulguis ser com els altres. La vida ens torça, ens trenca, la vida ens fractura. Però no deixem de dansar, sisplau. Com deia un grill que, mira, que ara volta per aquí a casa, la vida no es viu, es dansa. Dansa-la. Esclar que et trencaràs. És senyal de que danses. La vius. Tu la vius. Gràcies. Les fractures fan mal, però no són desgràcies, no t'ho creguis. Són els graons, perquè arribis a ser tu, tu, que no faràs com ells, arribaràs a dalt. A dalt, que és dins teu. A vegades penso que la llibertat i les persones, bueno, no és que ho pensi, és que, bueno, és que sí que ho penso, però vull dir que no estic segur, ens les fem. Quanta por fa la llibertat, no? Jugar-se-la, escollir, canviar, trencar-se. Trencar-se per voler sortir de l'ou. T'agrada ser qui ets? Doncs no paris! Un dia el regne dels fracturats serà el regne dels alats. I no serà un regne. Quan em treguin això faré skate. Ho he dit bé? Vaja, que em pillaré un monopatín, que em deien quan jo era un segal. Salteu! Salta sense pensar en la caiguda. Em sembla que viure és això. Sort. I no és perquè rimi, ni per dir-ho com un nen, però de veritat, de la molt grossa. Molta sort, t'ho dic amb el cor. Ens veiem al present. Puc aprofitar per saludar? Ah, i trenca't molt, sisplau. No et quedis asseguda, quieta, immòbil. Estàs viva i jo estic amb tu. Cada vegada són menys. I moltes vegades no ho sembla. Al contrari, s'ensorra tot. Però ei, ho fem bé. No te n'oblidis. Seguimos. Sempre diria algú que una vegada vaig estimar molt. Perquè a tu no t'agradaran els jocs fàcils, no? Però de la vida. Hòstia, el parxís sí que és una tragèdia. I la oca. El joc de l'oca, la puta oca. Ah! Encara no he acabat. Aquesta peli ha estat feta sota l'efecte de tantes substàncies que els crèdits arribarien a Xina. Ha estat una putada que sent el director, el guionista, l'actor, l'editor, vull dir, bueno, el muntador, tots, vaja, etcètera, el protagonista se'ns hagi trencat la pota a mitja peli. Faltats d'existències hem continuat el rodatge mentre els ara ens anava dictant. He pensat molt durant les hores que no hem rodat. Un dia podria arribar a ser com el Kieslowski. Mort. De mentres, malgrat tot, encara sóc viu. Com tu. Si mai m'han de fer un epitafi, que sigui alguna cosa així com... Tornaria mil milions de vegades a viure en aquest món perquè en ell hi he conegut a les persones. A tu. I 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 a tu. Gràcies. Us estimo. No pareu de saltar. Trenqueu-vos. Visqueu.